Els éssers humans som aigua. Vivim en un món d'aigua. L'aigua és vida. L'aigua és química. L'aigua és física. L'aigua és benestar. L'aigua és salut. L'aigua és territori. L'aigua és medi ambient. L'aigua és risc. L'aigua és societat. L'aigua és art. Som un equip divers, plural i transversal. Estudiem l'aigua des de múltiples perspectives. Som l'Institut de Recerca de l'Aigua. Som l'Hidra. El nostre món és l'aigua.